però tu no poses notes, i poques, la veritat és que poques, les que em demanen oficialment que haig de posar. Però el que sí que faig és posar molts de comentaris, això sí. Cada projecte, doncs, a vegades pot tenir fins a 8 comentaris, i cada comentari vol dir que ells m'han entrenat una cosa, jo els he demanat un altre canvi, ells fan les propostes de millora, i així fins a les vegades que siguin necessaris. Quan acaben tot aquest procés, llavors sí, els dono la nota, tot i que no és una nota, és una puntuació i que correspon a la complexitat d'aquella tasca en concret. Quan més complexa, quan més coses s'han de fer, doncs més puntuació. Un dels objectius específics que marco en l'assignatura és el fomentar l'autonomia. Ho faig en aquesta assignatura i ho intento fer-ho amb totes les que faig. I un punt inicial importantíssim és fomentar la comprensió lectora. Per això sempre dono les instruccions per escrit en algun lloc i els convido a que abans d'explicar-los ho llegeixin una, dues vegades i en tot cas llavors sí que els explicaré. Generalment, un projecte pot tenir el format que veieu a continuació. Aquí tenim unes indicacions bàsiques, d'acord? I en aquest cas hi ha un document en el que cada un té una còpia, en el que s'ha de treballar específicament. Més o menys pautat, amb alguns exemples de referències per fer una miqueta de recerca, s'ha de trobar uns elements de síntesi a partir d'una investigació i al final m'agrada doncs, introduir una petita graella amb punts que els ajudaran a saber si han completat correctament o si estan completant correctament la tasca i alguna pregunta per fomentar la metacognició. Però com funciona tot això? Bé, hem dit que hi havia projectes que tenen diferent puntuació. Aquesta puntuació és o sí o no. Vull dir, és o l'aconsegueixes o no l'aconsegueixes. Aquells que tenen menys puntuació acostumen a ser projectes que tenen poc marge d'error, aquelles tasques més mecàniques. En els que tenen més puntuació, la cosa funcionaria a partir de la retroalimentació positiva, no? Sobre aquest feedback. S'entrega una proposta, generalment el comentari privat acostuma a ser destacant aquelles fortaleses, el que s'ha fet bé. Depenent de l'alumne, doncs, aquestes fortaleses seran millors o pitjors o més destacables, més que millor i pitjors, o menys destacables. I a partir d'aquí es proposen els aspectes de millora. Sempre, en la mesura possible, a partir de preguntes. No dient clarament què és el que et fa fer, sinó proposant què creus tu que, ostres, en aquest sentit es podria acabar de perfilar. I a vegades aquest feedback representa 5, 6, 7, 8 vegades de retorn. Clar, això és feina, però és que crec que és molt més valuós que senzillament donar-los una nota i que aquí es quedi, perquè està demostrat que si hi ha una puntuació, no es miren els comentaris, es miren la puntuació. Per tant, quin sentit té? Al final de totes aquestes entregues, quan jo ja crec que el nano doncs, hi ha deixat aquí l'esforç convenient, doncs li dono tota la puntuació sencera i endavant, anem cap a un altre projecte. I així, repetint aquest procés, crec que aquesta avaluació aconsegueix ser formativa com a mínim i a vegades, espero que es converteixi en formadora.